veritat és que estem molt contents amb aquesta tercera entrega de la campanya Mediterràniament, que va començar en el 2009 en Formentera i després l'any passat en Menorca. La història d'aquest any a Cap de Creus, amb el Bulli com a lloc central, la veritat és que ens ajuda molt bé a transmetre el que sempre anomenem l'ànima de la marca, no? Al final nosaltres pensem que totes les marques tenen una ànima, que a vegades l'estan comunicant, de vegades no, però que és molt important trobar formes relevants, no? Abans de transmetre aquesta ànima, no? Que al final el que busca és que segueixi existint aquesta comunicació, aquesta connexió emocional entre aquesta ànima i el públic final, no? Nosaltres creiem que la figura del Ferran Adrià i sobretot dels Esteges del Bulli respecta molt aquesta ànima mediterrània de la marca. L'acceptació de la gent és molt bona, com cada any, ja és un clàssic, és l'anunci de l'estiu, que ens sembla meravellós, poder d'alguna forma capitalitzar aquest moment, i la veritat és que tenim raons més que suficients per continuar, no, aquest camí, sempre intentant sorprendre i intentant seguir connectant amb la gent.